Sí, amb ganes, no? L'equip ja està preparat, no? Després ja del diumenge i a partir del dilluns doncs ja per la feina, no? A contrarrellotge per preparar el millor possible aquest partit, treballar-lo des de l'anàlisi i a partir d'allà també posar-lo en camp per preparar-lo de la millor manera i anar a Sevilla a fer un bon partit. Sí, és cert que a les últimes setmanes, no, ja més o menys ja estava bastant clar els possibles rivals en cas que nosaltres quedéssim segons, i internament, no, tenim la sort també de la figura de Yossi, no, amb el seu equip, no, que també a nivell intern doncs, han anat treballant i han anat aconseguint també els partits, i és cert que a partir del dilluns, després del sorteig, doncs ja és posar-s'hi, no, a treballar, a treure vídeos, a també treure informació d'altres persones, tota la informació, no és el mateix, no, la informació que tens durant la temporada regular amb els partits que pots veure en munt, doncs anar escollint i tens més informació del dia a dia, i aquí doncs, és obvi que de sobte tens un rival nou i l'has de preparar en 4 o 5 dies, has de tenir la màxima informació per donar-li als jugadors i que es sentin preparats i que sàpiguen el que tenen al davant. Per tant, és un treball també de tots i de fer-ho al màxim bé possible i amb el millor preparació, i a partir d'allà segur que arribarem a Sevilla sabent a quin rival ens presentem i què faran. Crec que, a veure, sí que és veritat que no podem pensar que és un partit normal, no? Sinó que és veritat que hi ha una tornada, que són 180 minuts, però que tampoc podem estar pensant en el partit de tornada. Crec que hem d'anar allà com hem sigut nosaltres, no? Una mateixa referència de partits molt semblants als filials que hem jugat a fora de casa, o fins i tot pel tipus de camp com els de l'Hèrcules o el del Lleida, de no amagar-nos o no deixar de ser el que hem sigut, no? De ser un equip alegre, un equip intens, un equip que va a pressionar dalt. Lògicament hi haurà moments del partit que també valorarem, no? Segons com estiguem, el següent pas que hem de fer, o anar més endavant, o esperar, o a veure com va. Però sí que d'inici crec que hem de ser nosaltres mateixos, tenir la personalitat, no pensar més enllà, perquè és veritat que un filial, i més aquest equip com el Betis, que en no res et pot sentenciar una eliminatòria. Per tant, no crec que sigui positiu mirar més enllà que el partit, ser serios, ser responsables amb la feina, tenir molt bé el pla de partit, i a partir d'allà anar valorant segons el passi el partit quins són els següents passos. Però sí que això ho treballarem a nivell intern i l'equip sabrà també què fer en cada moment, però l'essència de l'Europa, el que ha sigut tota la temporada, ha de ser la mateixa a Sevilla amb el Betis. No, correcte. Vull dir, crec que s'assimilen molt, perquè al final són filials, són nanos joves, són nanos que molts han estat en dinàmica de primer equip i han debutat, inclús hi ha jugadors que porten bastants partits amb el primer equip, la manera de jugar, que al final són equips que volen la pilota, volen tenir el ritme alt, són jugadors amb una intensitat alta que portaran a ser verticals i que tenen dinamisme. És un equip que voldrà ser dominador, i això ens ho hem trobat, no? També tant al camp de l'Espanyol com a València, amb jugadors també que són diferencials, no? I que també haurem de tenir molt en compte en les versions individuals de cada jugador. Per tant, són similituds que òbviament ens va bé per agafar confiança i dir, ostres, que en aquests 2 partits també vam estar a l'alçada, inclús vam tenir alguna opció per poder guanyar, i en això hem d'anar, no? A fer partit seriós, a partit que a ells estiguin incòmodes també per moments en pilota, i a partir d'allà nosaltres també, quan la tinguem, que segur que hi haurà moments, saber què fer-ne, i quan tinguem oportunitat també atacar aquells espais que segur que hi haurà, i amb la part ofensiva, que també nosaltres tenim molt ben treballada, crec que podem fer mal. Per tant, crec que estem preparats, que és un bon rival, és obvi, és un filial, però crec que nosaltres també tenim arguments i ho hem demostrat durant la temporada, perquè també fem un bon partit allà contra el Betis.